truita i de qualitat. El govern ha presentat al ple una segona modificació del pressupost 2016. La mesura permetrà executar projectes i inversions en aquests darrers mesos de l'any. Els diners s'obtenen del romanent de tresoreria de 2015. És una modificació del pressupost general de l'exercici 2016 mitjançant un crèdit extraordinari i un suplement de crèdit per un import global d'1.542.000 euros, els quals són finançats en la seva totalitat per al romanent líquid de tresoreria, excepte 9.000 euros, que són un traspàs del capítol 6 de despeses al capítol 7. La modificació permetrà destinar més diners a serveis socials com l'atenció domiciliària o les llars d'infants, o a fomentar l'ocupació i l'economia, tot garantint els ajuts als aturats que s'estableixin com a autònoms i a les empreses que contractin aturats de la vila. La mesura possibilitarà algunes inversions. Destinem més diners a les millores de la via pública, inversions de reposició de la llar d'avis, en climatització i en arreglar el pati de la llar d'avis. També destinem millores en equipaments culturals, com l'ermita de Sant Pere Romaní i la capella de la Sala Gòtica. Destinem també més diners a la segona fase de la nova biblioteca municipal, així com per l'execució de la tercera fase de la zona esportiva Ricard Ginebreda, o inversions en el mercat municipal per poder solucionar els problemes de la teulada. I deixo per final una necessitat que neix d'escoltar la gent i d'estar en definitiva trepitjant el territori, que és el nou ascensor sobre vies, una inversió que creiem que ja és ja una necessitat. És evident que el trànsit de la gent que utilitza cada dia l'ascensor sobre vies fa necessari la incorporació d'un segon ascensor. És aquest un espai molt utilitzat per la gent, és un nexe d'unió entre el centre vila i la part altra del nostre municipi, però també ho és per tota aquella gent que utilitza les instal·lacions esportives del camp de futbol de Josep Reich, així com de la piscina municipal. I finalment també destinem 300.000 euros al patrimoni municipal del sòl i l'habitatge, que en definitiva són les expropiacions. Com ja vam comentar a la informativa, ens ha caigut la sentència de l'expropiació de Torre Fermiani, a la qual destinem 194.000 euros i aquesta modificació per poder atendre altres expropiacions. Els partits de l'oposició sostenen que aquestes inversions no es podran executar abans que acabi 2016. Ara, a falta de 3 mesos pel tancament de l'exercici 2016, incorporem més d'1,5 milions d'euros al pressupost corrent. Sense analitzar la situació de les partides ja traspassades anteriorment i només centrant-nos en les que composen aquesta última incorporació, entenem que és factible que al tancament d'any ens trobem un percentatge d'inversions no executades pròxim al 40%. Per tant, ens costa compartir aquesta planificació poc realista en l'execució de la mateixa, cosa que ens fa preveure que a part d'aquest traspàs realitzat a la tesoreria actual acabarà sent un romanent de tesoreria d'aquest exercici. Doncs és evident que no hi ha temps material perquè es puguin executar en un espai tan curt de temps. Per tant, ens fan pensar que el que pretenen és assegurar el bon tancament de la tesoreria d'aquest exercici. Quan hi ha 2,5 milions de variació en un mateix any, alguna cosa no s'ha fet bé. I això nosaltres pensem que ho hem de dir i pensem que hauria de fer reflexionar l'actual govern. No vol dir que no hi hagi projectes que siguin molt interessants que es porten en aquesta modificació pressupostària. Una cosa no treu l'altra, és a dir, quan veiem partides molt petites que s'han acabat ja els diners previstos i que es plantegen alguna cosa tan essencial com el servei d'atenció domiciliària, que hi hagin diners perquè continuï prestant el servei fins a final d'any, és obvi que hi estem a favor. És a dir, el que passa és que hi ha multitud, estem parlant de desenes que arriben el 4 d'octubre, desenes de partides que arriben el 4 d'octubre, petitones totes elles. I com ja hem fet amb altres debats, totes elles poden semblar molt essencials, però estem parlant de prioritats i de recursos. Ara l'Ajuntament disposa d'aquests diners i pretén fer-ho. D'acord, cap problema, nosaltres amb això no ens hi oposem. Ara dubtem moltíssim de la viabilitat d'executar-ho des de 4 d'octubre a 31 de desembre o de començar els projectes perquè així resti a l'expedient pressupostari quan fem la liquidació del 2016, d'aquí aproximadament 5 mesos, començarem a veure tots plegats, aquestes inversions no executades que comentava el Marc, doncs ho mirarem amb lupa. Part dels diners de la modificació es destinaran a l'expropiació de Torre Fermiani. Molins Camina se centra en els interessos derivats d'aquest afer. Quina és la meva sorpresa, com que per la sentència que hem de pagar, que és de 800.000 euros només, es destinen 195.000 euros d'aquesta modificació i la resta han presentat un pla de pagaments que recordo que continuen corrent interessos de demora, que ja portem gastats 200.000 euros en interessos de demora i el que ens queda, no sé si heu fet el càlcul,
d'interessos de demora que correran amb el pla de pagaments. La modificació del pressupost general del 2016 contempla un crèdit i un suplement de crèdit que superen el 1,5 milió d'euros. Per tant, quan sigui propietat nostra,